Bé, gràcies a totes i a tots per la vostra assistència. Aquesta convocatòria forma part de les convocatòries estatals i també comarcals que es fan a la Marina Alta. El mes passat va ser a Ondara, avui és a Pego. Se convoca el Moviment per la Pau de la Marina Alta i també el Moviment de Solidaritat en Palestina de Xàbia. Evidentment, estem ací per exigir que acabi aquest genocidi i denunciar tota aquesta massacre. Llegirem un manifest, després obrim, si algú vol dir alguna cosa, i farem un minut de silenci. I bé, i després, doncs, pràcticament l'acte ja conclourà. D'acord? Molt bé. Avui, després de quasi un any i mig d'assassinats indiscriminats de dones, xiquets, homes, gent gran palestina, de la destrucció total d'hospitals, escoles, centres d'acollida, etc., edificis residencials, tot això fet per part del règim sionista nazi criminal d'Israel, que ja han provocat més de 50.000 morts i milers de ferits greus, com amputacions, ceguera, lesions irreversibles i més de 15.000 desapareguts sota les ruïnes dels edificis. El genocidi segueix. Fa només unes setmanes, el règim criminal israelià, trencant l'alto el foc pactat fa un parell de mesos, ha tornat a bombardejar la població civil de Gaza i ho ha fet de nit, sense avisar, quan tothom dormia i en ple Ramadan. I ho ha fet sobre zones densament poblades, provocant fins al moment més de 800 morts i cents de ferits, sobretot de criatures i gent gran. Això afegint a la llista ja de milers i milers de gent assassinada. No és una guerra, és un genocidi. Els sionistes criminals israelians no pararan fins a aconseguir arrabassar tot el territori palestí, segons ells, la seva terra divina. I tot això ho fan impunament, malgrat les resolucions de l'ONU en què reconeix l'existència dels dos estats. Gaza és ara, i ja fa molt de temps, la presó més gran del món a cel obert, però segueix sent la terra del poble palestí junt a Cisjordània. I tot això està passant amb el recolzament total dels Estats Units, com hem dit, però també amb la complicitat quasi total del món occidental i la Unió Europea i l'ONU bloquejada pel veto dels Estats Units i Gran Bretanya i no fa res. I què fa la Unió Europea? Què fa? On és? Res, no fa res. Ah, sí, es limita a fer comunicats com el darrer en què diu que deplora la ruptura de l'alto foc a Gaza i demana retornar a la seva plena implementació als acords. Es pot ser més cínic i miserable? Aquesta Unió Europea, que hauria d'haver trencat tota relació econòmica, militar, cultural amb el règim criminal d'Israel, i no quan va començar aquesta massacre fa any i mig, sinó de molt abans. Israel porta massacrant el poble palestí de fa moltes dècades. Hem d'exigir per la part que ens toca al govern espanyol que trenqui tota relació amb aquest règim criminal, siga econòmic, cultural i sobretot militar. Hem de denunciar la doble moral d'aquest govern que per un costat diu que reconeix a Palestina, però per l'altre li segueix venent armes a aquest règim sionista perquè assassini aquest mateix poble que diu reconèixer. Es pot ser més cínic i fals? Exigir a la Cort Penal Internacional que resolgui l'ordre d'arrest feta pel fiscal i posi i arresti el criminal Netanyahu pels càrrecs de crims de guerra i genocidi. I des d'ací demanar a la ciutadania, a totes vosaltres, que boicotegi els productes i les marques que donen suport a aquest genocidi. Busqueu a internet, boicot d'Israel,
i trobareu llistes de productes molt coneguts fabricats a Israel o que li donen suport econòmicament. Us en dic algunes, només algunes, perquè les apunteu. Des de la Coca-Cola, Nestlé, McDonald's, Levi's, Orange, Danone, Zara, Garnier i dos molt conegudes. Mercadona, que segueix venent patata italiana i taronja. Mercadona, que tots sabem, la tenim aquí al costat. I una altra, Carrefour. Aquest Carrefour ha tingut la poca vergonya d'una que fabrica els seus productes a Israel i l'altra que els dona un pack de menjar i altres productes a cada soldat que anava israelià, que anava a massacrar el poble de Palestina. Tot això, a tot això podeu trobar també el BDS, que és el boicot, desinversió i sancions, on el moviment per la pau de la Marina Alta i el moviment per Palestina de Xavi Aizemuri. BDS és una plataforma que va sorgir ja fa molts anys com a resposta popular per a denunciar i intentar parar el genocidi contra el poble palestí per part del règim d'Israel. Eduardo Galeano, el gran escritor, va dir: molta gent xicoteta, en llocs xicotets, fent coses xicotetes, poden canviar el món. Aquestes coses xicotetes poden ser tan fàcils com triar on es compra i què es compra. Perquè consumir és un acte polític sempre que es faci en consciència. I si no, recordeu el cas de la Sud-àfrica racista d'abans de Mandela. Les campanyes de boicot, sobretot econòmic, que es van portar a cap arreu del món, els hi va fer molt de mal. Això també va contribuir a que caigués aquell règim racista. I és per això que ens reafirmem en les paraules d'Eduardo Galeano. Molta gent xicoteta, en llocs xicotets, fent coses xicotetes, podem canviar el món. No deixem que aquest genocidi continuï. Abaix el règim sionista i criminal d'Israel. Visca Palestina lliure! Visca! No és una guerra, és un genocidi! No és una guerra, és un genocidi! És una guerra, és un genocidi! No és una guerra, és un genocidi! No és una guerra, és un genocidi! Free Palestine! Free Palestine! Free Palestine! Free Palestine! Palestine! Free Palestine!